pic de la Costa Cabirolera, conegut també com a Roca Punxenta. Avui anem al Cadí, en concret a la Costa Cabirolera. Sortirem de Fontarrés, després de travessar el poble de Gósol, amb una zona de pícnic, amb una gran esplanada, que s'hi pot deixar el cotxe. Seguirem pel peu del Serrat de la Guàrdia i deixarem a la nostra dreta la Coma de Caners, que ens portaria a pujar el Pedra pel Verdet. Per un camí força costerut, remuntarem el Serrat de la Salve per arribar a les vistes del Serrat de la Portella. Després de creuar el pas de la Portella, canviarem cap al vessant de Cerneres, amb fantàstiques vistes sobre el Cadí, Cadinell i la Vall de Josa. En la zona de Prat, per un camí planer, arribem a la Font de la Roca, on quasi bé és obligatori fer-hi un glop d'aigua molt fresca. Però esperarem a la baixada. Ara el camí puja una mica fins al Collell, pas natural del Cadí al Pedraforca. Fins aquí ho hi hem trobat, les cintes de la caminada de Gósol. Del Collell arribem fins al Coll de les Bassotes i aquí marxem cap a l'esquerra, en direcció nord, i creurem el Prat Toixoners. Hi ha senyals de la travessa Cavalls del Vent, però en alguns punts es pot adreçar fàcilment pels prats inclinats. Tota l'estona a la nostra esquena tenim el Pedraforca. Nosaltres deixarem la pista de Ramaders, que s'enfila fins a Prat Llong, i agafem una drecera. Al Prat Llong, el camí indicat gira lleugerament a la dreta i s'enfila en diagonal al cap de la Serra Pedregosa per travessar-la en direcció al Pas dels Gasolans. Aquí cal fixar-se en unes fites a l'esquerra, que s'enfilen directes. Seguim la mateixa trajectòria que portaven, fins al límit de la serra. La Serra Pedregosa és una petita cadena secundària del Cadí. Entre la Serra Pedregosa i la cinglera principal del Cadí es forma un gran altiplà inclinat, cobert d'herba, que és molt bonic, és la zona dels Cortils. Trobarem el Pas dels Cortils, una petita debilitat de la Serra Pedregosa, que ens permetrà creuar a l'altre cantó. És important fixar-se en les fites, ja que el camí no és gaire evident. Aquí aquest pas, un camí baixa molt fort, al principi creuant una mena de grau, després els pendents es suavitza i continua baixant fent una diagonal cap al Pla dels Cortils. El tros de dalt està una mica descomposat.
Arribarem al peu de la font, on hi ha uns coms pel bestiar. Estem en una gran esplanada, enfonsada entre la Serra dels Cortils al nord, que és com s'anomena aquest tram de la Cinglera del Cadí, i la Serra Pedregosa, al sud. Poc més amunt del Prat, s'amaguen dues línies rocoses. Hi ha la cabanya del Cortal dels Cortils. Des dels Cortils anem girant cap a l'esquerra i tracem una llarga diagonal cap al cim que ja veiem al final dels prats inclinats. Seguirem el GR 150.1, que és la variant del GR 150, que creua per dalt del Moixeró i el Cadí. Anirem pujant una bona estona per pendents moderades, això sí, sempre contemplant a la nostra esquerra la costa cabirolera. Anem seguint el camí, però quan aquest vol començar a girar a l'esquerra per enfilar-se cap al pas del Cabirol, l'abandonem i pugem prats a través cap al límit del precipici. El camí normal per pujar al cim és a través del pas del Cabirol, que busca una petita debilitat a la carena de la costa cabirolera, però com que ja l'hem fet altres vegades, ens volem enfilar directament per l'esperó, rocós que porta fins al cim. De lluny sembla molt abrupte, però amb una petita grimpada l'assolirem sense cap problema. Avancem doncs fins al límit de la carena, on el Cadí ja es trenca bruscament. Ara encara som força en sota i gairebé ens separen 150 metres de desnivell del cim. Des d'aquí contemplem les immenses parets de la cara nord del Cadí i les característiques faixes que el travessen. Estem en un punt molt estètic, ja que podem contemplar la forma del circ que tenim a sota nosaltres. Superat per l'esquerra el primer mur més vertical, tornem a ser a la punta de l'esperó i aquí ja toca posar les mans sobre la roca i començar a grimpar. Per uns passos fàcils, mai passen de segon, sobre bona roca i sempre pel fil de l'esperó.
pocs minuts assolim el vèrtex geodèsic, que assenyala el cim del pic de la Costa Cabirolera, de 2.605 metres. Cap a ponent contemplem l'espectacular paret del Cadí, que aquí forma un bonic circ de roca multicolor, que es va tancant avall cap a la Canal del Migdia. Cap a l'est contemplem alçats el gran altiplà dels Cortils, tancat entre dues serres i allargat amb una forma que recorda un immens vaixell. Fa vent i fresqueta. Això vol dir que ens estarem poca estona al cim. Aquesta vegada no baixem pel pas del Cabirol, la ruta normal. Baixarem al final de la Crena, primer per una bona tartera i després per camí més pedregós, fins a arribar al torrent dels Cortils. Seguirem una estona al torrent, fins que sortim per l'esquerra sense camí definit. Farem una forta pujada i anirem a sortir al Prat Socarrat. Aquí al Prat Socarrat enllacem amb el camí que hem fet de pujada. Ara només queda desfer tot el camí fins a arribar a Fontarrés. Ara sí, farem el Font de la Roca i bevem un bon trago d'aigua. You'll be the death for me, the death for me, all you got.